Bueno, Didier, què dius de la teva exposició? Què ens podies explicar? Així amb grandes rasgos, com es diu. Doncs una mica l'exposició, el que he volgut plasmar una mica és una mica l'ambient de sempre, d'aquest ambient mediterrani, la meva onda de pintura, i després pues, penso que si la gent que ha estat altres anys veient les exposicions veurà que hi ha hagut un canvi i hi ha molta més aparició de la figura humana en general i una mica de canvi de la paleta de colors a uns colors més clars, més lluminosos. A grans traços seria una mica això. Sí, perquè abans treballaves molt amb vermells, amb colors potser més forts, més... Exacte. Bé, ja... Ara la paleta s'ha suavitzat una mica i són colors més clars, més una mica més càlids, més lluminosos. Tots aquells vermells tan intensos i tot això, ara de moment els he aparcat una mica, poder tornaran a sorgir, però ara estic amb uns blaus, verds, colors molt clars. Sí, perquè quan fas aquesta pintura també et deu una miqueta el sentiment que tens en aquell moment, no? I llavors, segons com et sents, també els colors, els plasmes sobre la... Evident, el que sí que no, com que jo sóc molt visceral, el que no sé és per què ho sento així, no? Pinto colors més clars, pues perquè a l'estudi em sento més a gust pintant aquests colors clars, vull dir, no, tampoc em plantejo si els vermells és perquè hi ha més agressivitat o no. Veig que estic pintant amb colors més clars, que m'hi sento còmode i res més que això, vull dir. I les coses que pintes, vas al lloc on estan o són de la teva imaginació? A tota l'exposició no hi ha res de figuració feta del natural, excepte un quadro, que és un quadro de Menorca, que es diu Sillot, que és aquest quadro d'allà, i el vaig fer arrel del viatge a Menorca que vam fer amb el Josep Moscardó, i em va incitar una mica a dir, vinga, va, fota-li una mica de canya al natural, i m'ha servit pues, per canviar colors de la paleta i netejar paleta, et dona colors nous, noves visions, una mica de composició, la llum, és bo, no? Llavors, aquest quadro pues, em va anar fantàstic, vull dir, m'ho vaig passar bé fent-lo, per això està exposat. Si no estaria del tot convençut, penso que no l'haguessin penjat. Bueno, doncs et desitgem que tinguis molta sort amb aquesta exposició i a veure si la pròxima vegada ens portes altra vegada coses aviam noves que ens tornin a sorprendre. Aviam què serà l'any que ve, no? O l'altre, no ho sé, jo tampoc, la veritat.